presos polítics, llibertat! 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 Bona tarda. Bona tarda a tothom. Benvolgudes i benvolguts a l'habitual cita dels divendres davant de la presó de Tarragona per demanar la llibertat dels nostres presos polítics i el retorn de l'exili del govern legítim de Catalunya. Recordem a totes les persones assistents que a la ciutat de Tarragona disposeu de 7 CDRs on podeu apuntar-vos i participar. En acabar l'acte, us podem donar un flyer amb les adreces on podeu contactar amb el vostre CDR més proper. Us assegurem que l'objectiu d'aquests comitès és aconseguir la República Catalana d'una forma efectiva i no estar a favor de pactes autonomistes. El poble va votar República el dia 1 d'octubre i això és el que volem, el que volen. Els CDRs no són persones violentes, ni són terroristes. Tot el contrari, són persones de pau que creuen en la democràcia i el dret a decidir i que lluiten per defensar el mandat del poble. Us recordem que aquí davant teniu el que anomenem la caixa de resistència, que serveix per fer front a possibles casos de denúncies, multes i pagaments de rescats al govern d'Espanya. Anirem passant la guardiola per si algú pot col·laborar. También queremos dar nuestro apoyo al Comité del Movimiento Popular del RIF y a todas las personas encarceladas por motivos políticos en el mundo. También donemos nuestro suport a todas las personas que el gobierno está portant a judicis per temes polítics o privant la llibertat d'expressió i que amenacen en tancar la presó, com poden ser els nostres polítics, els CDRs, els rappers, els joves del Sasua i artistes, entre d'altres. Tant els CDRs com qualsevol persona, amb dos dits de front, rebutgem la sentència a la manada que condemna a 5 joves sevillans, un d'ells militar i un altre guàrdia civil, a 9 anys de presó per abús sexual, però els absolen d'agressió. No és abús, és violació. No és abús, és violació. No és abús, és violació. Persona que a més és amiga personal. Ella té la missió de lluitar a Madrid des de primera línia per la República Catalana. És l'Esther Capella. És diputada per Esquerra Republicana al Congreso de los Diputados i ens adreçarà unes paraules i ens explicarà com veu la situació política actual. Segur que deu ser molt esgotador tenir que lluitar cada dia, especialment en aquests moments, contra un govern majoritari del PP i els seus lacais de Ciudadanos i PSOE. Benvinguda, Esther. Bona tarda a totes i a tots. Primer de tot, agrair la capacitat de mobilització, la capacitat d'anar fent actes per recordar les persones exiliades i els presos polítics que tenim a les diferents presons de l'Estat espanyol. Mai vam pensar que teníem davant un estat tan poc democràtic.
Mai vam pensar que les estructures de l'Estat, les institucions, continuaven sent les institucions franquistes. I si alguna cosa hem fet les catalanes i els catalans és posar davant del mirall unes institucions que no són democràtiques, un estat que no ha sabut ser i, per tant, transformar-se en un estat plenament democràtic. Perquè al final l'estat espanyol el que és realment és això, un estat no democràtic. Un estat que no ha assolit els principis bàsics d'una democràcia, la capacitat de la ciutadania a través del vot de transformar i de canviar les coses. I és això el que les catalanes i els catalans hem fet al llarg de molts anys i el que hem fet també darrerament, no? L'1 d'octubre és aquesta capacitat de mobilització, d'empoderament ciutadà a través de les urnes, a través de fer possible allò que l'Estat prohibia de forma sistemàtica, un referèndum. Doncs allò que vam fer l'1 d'octubre ho vam tornar a repetir malgrat la situació, és a dir, el govern decapitat, com deia la vicepresidenta del govern espanyol, hem decapitat l'independentisme. Doncs amb presos polítics, el vicepresident, els consellers, el president de la Generalitat a l'exili, doncs amb mancances dels principals representants polítics, els catalans i les catalanes ho vam tornar a fer. Ho vam tornar a fer el 21 de desembre. Ens vam tornar a manifestar d'aquella forma que ho sabem fer tan ben feta, a través de les urnes, democràticament, pacífica i cívicament, com sempre hem fet. Doncs aquesta és l'arma més poderosa que tenim com a ciutadans, el nostre vot. El nostre vot, que és lliure, malgrat ells no voldrien que ho fos, és lliure. I és això el que ens farà ser capaços d'assolir efectivament la República, de forma efectiva, aquella que vam guanyar l'1 d'octubre, que vam revalidar el 21 de desembre i que l'haurem de construir a diari. Perquè la República no únicament es proclama, sinó que la República es fa cada dia. I com es fa la República cada dia? Doncs fent polítiques efectives per a les persones. Fent polítiques efectives per a les persones. Donant eines a la ciutadania per ser capaços de ser homes i dones, o dones i homes, lliures plenament. I l'única manera que nosaltres entenem, els republicans, i des del partit que em toca representar, que és Esquerra Republicana, que tenim d'assolir la República, és fent ciutadans i ciutadanes lliures i de ple dret. Doncs en aquests moments doncs, tenim un estat al davant que, com deia, li manquen aquells principis democràtics bàsics. El tenir en compte el que la ciutadania decideix a través de les urnes. I mireu si l'hem feta grossa, perquè l'hem feta molt grossa. Hem posat davant del mirall un estat que ningú fins ara l'havia posat davant del mirall. I l'hem posat davant del mirall de tal manera que ha tret la seva part més dura, no? A través de la repressió, perquè és l'única manera que l'Estat espanyol històricament ha tingut o té de respondre a les demandes de la ciutadania. Amb una diferència, que estem al segle XXI i els ciutadans i les ciutadanes estem formades, pensem que tenim drets i els volem. No és únicament que pensem que els tenim, sinó que els volem i els volem exercir. I doncs nosaltres ho fem, com deia, a través del vot, i ho fem pacífica i democràticament, i ho farem tantes vegades com calgui, fins que realment assolim aquella república que nosaltres hem defensat, hem declarat i que la volem efectivament fer-la que sigui real. I això com es fa, com deia, és a través de les polítiques adreçades a la ciutadania, la capacitat de canviar i transformar les coses, perquè sí que hi ha maneres diferents de governar, sí que hi ha maneres diferents de fer polítiques, i crec que el govern de Catalunya, el nostre govern legítim, en poc menys de 18 mesos n'ha fet moltes de coses. La renta mínima garantida, el conseller Mundó va tancar la presó model, hem rehabilitat la memòria de les persones que l'Estat espanyol no ha volgut rehabilitar a través de la llei de memòria històrica. Un conseller de la Generalitat de Catalunya ho ha fet efectiu. Hem sigut capaços de quadrar els comptes de la Generalitat. La major inversió social ha sigut en aquesta darrera època. Doncs totes aquestes coses que no han pogut explicar els nostres consellers i el president de la Generalitat perquè van ser cessats, empresonats i van tenir que marxar a l'exili, doncs arribarà un dia que nosaltres ho podrem tornar a explicar i podrem continuar l'obra de govern dels que ens han precedit. Per tant, bàsicament i principalment, nosaltres ho farem de la forma que ho sabem fer i de la millor forma possible, que és democràtica i pacíficament, com deia abans. I mireu,
És veritat, davant tenim un estat que no escolta ni dialoga. I n'hem tingut una mostra avui, no? Que han tingut que ETA renuncia a les armes, diu que ha acabat la lluita armada, i tenim un govern de l'Estat que xiula, com si no passés res. Doncs qualsevol altre govern democràtic de qualsevol lloc del món, sí, que ha patit el terrorisme, que ha patit les accions terroristes, el primer que faria és alegrar-se de que una banda terrorista deixi de matar. Doncs ja ho heu vist, xiulant, i això no importa, no farà canviar cap de les polítiques, però no en tingueu cap dubte. Ells diuen això, però la realitat s'imposa. De la mateixa manera que van pensar que tancant a la presó, obligant a que alguns tinguessin que marxar a l'exili, reprimint més de 700 alcaldes cridats a declarar. Ara els CDRs en el punt de mira, associant CDR a terrorisme i creant i generant tota una voluntat de criminalitzar tot un moviment que és pacífic i democràtic, insisteixo, pacífic i democràtic. I ara ja apunten els mestres. Ara en aquests moments apunten ja els mestres. Per què? Doncs perquè els mestres són els que tenen la capacitat de crear, d'ensenyar, generar ciutadans i ciutadanes lliures a través de la formació. Doncs nosaltres no deixarem que ens toquin a ningú de nosaltres. És veritat que en aquests moments patim una repressió inusitada en ple segle XXI. Tenim, cada dia són més, no?, la presó i l'exili. Però això un dia s'acaba, perquè també hem sigut capaços de posar contra el mirall un dels poders de l'Estat que ha sigut un dels poders que mai s'ha democratitzat, que és el poder judicial. I ens ho han tornat a demostrar. Cada dia, quan a nosaltres ens assenyalen amb el dit i diuen que som nosaltres els que incomplim la llei, doncs mireu, els principals incomplidors de la llei són els mateixos que ens assenyalen amb el dit, que ens apliquen el Codi Penal, perquè no apliquen els tractats i convenis internacionals que són ordenament jurídic espanyol. Se'ls salten. I no únicament se'ls salten, sinó que fan coses amb el Codi Penal i diuen coses amb el Codi Penal que no està previst en el Codi Penal. Perquè quan diuen que organitzeu un referèndum, quan diuen que sortir al carrer com ho fem nosaltres, pacífica i cívicament, sense cremar ni una paperera, és rebel·lió, doncs s'estan saltant el Codi Penal, s'estan saltant la seva llei, estan violant la seva llei, estan transgredint les normes democràtiques i estan transgredint els principis fonamentals i els drets fonamentals, que són drets internacionals inherents a la persona. Doncs nosaltres no ens rendirem, no ens rendirem, no ens hem rendit mai, no ens resignem ni ens resignarem mai i continuarem treballant per fer efectiva la república. Continuarem treballant perquè la república no és una altra cosa que un espai de llibertat, d'igualtat, de fraternitat, de sororitat, un espai en el que els ciutadans som capaços per nosaltres mateixos de decidir i triar. I no hi ha ningú, ni està escrit enlloc, que nosaltres no puguem ser allò que nosaltres vulguem ser. I arribarà un moment que serem tants, que ja no ho podran impedir. Ni la força, ni la repressió de la seva policia, ni la dels seus jutges. Perquè al final, només cal que ens mirem al nostre entorn immediat, allò que los catalanes hacen cosas, i allò que fèiem no era ni democràtic, i transgredíem la llei, i no sé quantes coses més diu que hem fet, doncs no passa el sedàs ni del dret internacional ni els tribunals de països plenament democràtics, amb llarga tradició democràtica. Si no, analitzeu el que està passant en el nostre entorn. Allò que diuen que és violència aquí, doncs resulta que Alemanya no és, ni a Bèlgica tampoc, ni al Regne Unit tampoc. I violència, si algú té algun dubte, que es miri les imatges del 1 de maig a França i que comparin si el que nosaltres hem fet tots aquests anys, sortint al carrer, les diades, les vegades que hem sortit, les vegades que entorn de les fotografies de les persones que tenim exiliades i a la presó, que ens manifestem com avui aquí aquest divendres, però en tants indrets del país, al llarg del país, és una cosa diferent a la violència. Doncs només puc demanar-vos, com a representant polític en aquest cas i com a diputada, i per tant la meva obligació és insistir amb el fet de que no deixem de fer el que estem fent, perquè sí que serveix, i serveix molt, més del que ens pensem, i no deixem de posar-nos els llaços grocs, i no deixem de posar-nos coses grogues, no deixem de denunciar arreu i a tot arreu el que ens està passant, no deixem d'escriure'ls,
perquè cada carta, cada frase, cada paraula de record, per ells és una finestra oberta a la llibertat. I quan vaig a veure'ls cada setmana, m'ho diuen cada dia, m'ho diuen cada vegada. Per ells és molt important sentir l'escalf de les persones que els escriuen, que els diuen el que passa. Dieu-los què us passa a vosaltres, a cadascú de vosaltres, com visqueu vosaltres el que està passant a Catalunya, el que els està passant amb elles i amb ells. Recordeu-les cada vegada que escriviu una línia, perquè per ells és una finestra de llibertat i una finestra al món. Moltes vegades em diuen que estan aclaparats. La Carme Forcadell, la presidenta del Parlament, em deia que estava aclaparada els primers dies de la quantitat de cartes que rebia i que no podia contestar-les. Estava realment aclaparada. I jo li deia, Carme, tranquil·la, ja ho farem arribar, que no pots contestar totes les cartes, però que sapigueu tots plegats els que escriviu que ells llegeixen les vostres paraules. I cada una de les vostres paraules, per ells, insistirem en aquesta qüestió, és una finestra a un indret de Catalunya, perquè les vistes que elles i ells tenen són vistes d'enreixats, de finestres enreixades i de portes metàl·liques que s'obren i es tanquen. Doncs no deixem de fer-ho, no deixem de recordar-los cada dia, no deixem de recordar-los a través de les imatges, però també amb els llaços grocs. I quan veiem un llaç groc, sabem tots que estem i treballem per la mateixa i lluitem per la mateixa causa. No deixem de fer-ho. I no tinguem por del que ens diuen a Madrid. Mira, Madrid és dur, però hi ha d'altres coses més dures que cada dia baixar a la tribuna d'oradors i denunciar la injustícia, no? La vulneració dels drets, drets i llibertats, vulneració de drets i llibertats. I també nosaltres som una mica l'altaveu i avís el que pot passar més enllà de nosaltres, de Catalunya, perquè no ens equivoquem. Primer hem estat nosaltres, tant els rapers, ara ja els hi molesta segons quines coses es diuen a Twitter, i al final els hi molestarem tots perquè som diferents, perquè un és ros, perquè l'altre és més gras, perquè l'altre és prim, perquè l'altre té el color de pell diferent. Doncs nosaltres no deixarem de denunciar. Quan nosaltres denunciem que a Catalunya els catalans i les catalanes ens estan vulnerant els drets i les llibertats, nosaltres no defensem únicament els nostres drets i llibertats, defensem els drets i llibertats de tothom, perquè la causa de la llibertat no té ni fronteres ni té límits, com sempre hem fet històricament. Doncs no deixem de fer-ho, continuem fent-ho, i cadascú en els seus àmbits. I a vegades, diré una cosa que l'Oriol Junqueras em repeteix tot sovint i em diu que ho expliqui. A vegades farem coses que no s'entendran, a vegades fem coses que no s'entenen, però quan ha passat un temps, tots entendrem que cadascú de nosaltres estem o ens toca fer i jugar papers que inicialment no s'entenen, però que en el transcurs i en el caminar de tots plegats serà la suma de totes les accions diferents que ens permetran assolir l'objectiu. Perquè aquí no hi sobrem cap de nosaltres, cap dels partits que hi som, i hem de sumar moltíssima gent més que vegi que la República és l'espai en el que tots i totes podem desenvolupar-nos com a persones. Per tant, és una causa comuna pels que encara no es pensen o encara creuen que la República no és l'eina necessària. Doncs l'eina necessària de llibertat i drets per tothom serà la República Catalana. Moltes gràcies. Avui ens acompanya l'amic Jordi, també conegut per molts de vosaltres, especialment per les persones balladores de sardanes. Ha vingut a nivell particular i ens adreçarà unes paraules. Bé, jo no vinc a fer cap discurs polític ni vinc a dir-vos el que podeu o el que es té que fer. Jo senzillament sóc sardanista i crec que la sardana és un símbol que tindríem que ensenyar a tot el món. La sardana es balla en cercle. Entrem tots dintre quan volem. Donem la mà al que tenim a la dreta. Donem la mà
aquí tenim a l'esquerra, sense pensar qui és, si és alt, si és baix, si és blanc, si és negre, si és de dretes o si és d'esquerres, si és de Madrid o és de Tarragona. Jo crec que si aquestes paraules arribessin realment allà dintre i al Congrés dels Diputats, aquells senyors que estan sentats a primera fila, sapiguessin ballar una sardana, possiblement tota aquesta gent que té aquí, tots estarien a casa, que això és el que volem. I la sardana és el símbol de Catalunya per aquesta llibertat de poble. Gràcies a tots i ara esperem a veure si podem fer una rotllana de poble. Gràcies.
Fins allà a les 7:30 o 8. El programa és bastant bonic. Tenim també un homenatge a dos... Però breument. Tenim el dematí, a la llança 12:45, un homenatge a dos aplecs que fa més de 50 anys que se celebra. També tenim l'actuació d'alumnes de l'Escola Municipal d'Instruments Tradicionals, acompanyats per la cobla cossetània. I a la tarda tenim un concurs de colles improvisades i després recordarem els 45 anys de que Tarragona va ser proclamada ciutat pubilla de la Sardana, va ser el dia 6 de maig de 1973, i també recordarem els 90 anys d'una sardana que porta el nom de Tarragona, la sardana d'Enric Casals, Tarragona, que va ser estrenada el 22 de juliol de 1928 quan entrava al barco JJ Sister amb una excursió que havia preparat l'agrupació folklòrica Barcelona a la ciutat de Tarragona. Es va escriure aquesta sardana en una nit. Jo estic segur que tots la coneixeu, però amb 50 anys que fa que estic dintre el món de la sardana
no l'hem sentit mai amb una ballada. Diumenge, si veniu sobre les 6 i algo, podreu escoltar i podreu ballar la sardana a Tarragona. Us esperem a tots diumenge. Gràcies. I fan una xerrada que es diu La realitat del poble rifeny. O sigui, serà molt més llarga de lo que es va tenir aquí. Si algú li interessa el tema, li vol donar suport. Gràcies. I llavors ara us pot tocar. Bé, també informar-vos d'un altre acte que hi ha. El dissabte dia 12 de maig hi haurà a Tarragona una jornada per reivindicar la llibertat dels presos polítics i el retorn de tots els exiliats que estan fora. Es tracta d'un dijuni de 24 hores.